Auxicolor, Circutor i Vidal Gomà patrocinen l'arribada del patxa Xiu Xiu. Hola, què tal i benvinguts a l'especial que els oferim des de Canal Terrassa amb motiu de l'arribada del patxa Xiu Xiu a la nostra ciutat. Puntual a la seva cita el dia de Sant Esteve, el 26 de desembre, el patxa Xiu Xiu arriba a la nostra ciutat i ho fa amb aquest tren, justament, el tren de la Renfe, que ha arribat directe des d'Orient, el tren de les 6 i 8 minuts de la tarda. L'esperen, doncs, molts dies de feina, molts dies per parlar amb els nens i nenes. Ara, però, el tren ja és aquí i seran les autoritats de la nostra ciutat, així com tota la banda de músics del patxa Xiu Xiu, que rebran, com dèiem, a l'emissari de ses majestats els Reis d'Orient. El patxa és a punt d'arribar, de sortir del tren que l'ha portat directe d'Orient fins a la nostra ciutat, i ara sí que a punt per trepitjar, com dèiem, Terrassa i ser rebut pels milers de nens i nenes. El patxa, doncs, el dia de Sant Esteve, que torna a la nostra ciutat, és rebut per l'alcalde de Terrassa, el senyor Jordi Ballart, pel president del Centre Social Catòlic, així com també el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La música de les fanfàrries, que no para de sonar, que dona la benvinguda al patxa. Primeres paraules que intercanvien amb l'alcalde Jordi Ballart. I ara de seguida intentarem poder parlar, com dèiem, amb el patxa Xiu Xiu per veure quines són les seves expectatives i la feinada que tindrà al llarg d'aquests dies. Ara sí, com sempre, amb el permís del senyor alcalde. Alcalde, quina gran rebuda. Una gran rebuda cada any, i tant. Sembla que li fem algunes preguntes al senyor patxa Xiu Xiu. Perfecte. Patxa, benvingut a Terrassa. Moltes gràcies. Com ens hem portat els grans i els nens i nenes de la ciutat? Bueno, hi ha de tot, com cada any, però et diré que aquest any em sembla que més que mai tinc la llibreta blava molt, molt, molt plena. Avui arriba amb la saca buida, a punt per omplir-la, perquè l'esperen molts nens i nenes, molts dies de visites, molts dies de xiu-xiu a ja cau d'orella, i per tant el deixem que faci la seva feina, i benvingut un cop més a la nostra ciutat, Patxa. Moltes gràcies. Espero que aquests dies, doncs, tothom qui vulgui em pugui venir a veure. Hi ha molts llocs i moltes visites per fer. Vol dir que jo els rebré encantat i recolliré les seves cartes i les seves il·lusions. Doncs moltíssimes gràcies i el deixem endavant. Benvingut, gràcies. Doncs ja ho hem vist, les primeres paraules del patxa Xiu Xiu, que ha estat rebut per les autoritats, per la seva banda de músics, i ara sí que l'espera un llarg recorregut amb el seu carruatge pels carrers del centre de la ciutat. Per tant, al llarg de les properes hores, dels propers minuts, bàsicament, els hi oferirem, com dèiem, aquest recorregut. El patxa Xiu Xiu ara sí que surt de l'interior de l'estació de la Renfe i comença ja a recollir les primeres cartes que els nens i nenes de la ciutat li han vingut a donar en el seu primer dia a Terrassa. Li espera, com dèiem, molts dies de feina. Comença a saludar a tots els assistents, a tots els nens i nenes, i ara sí que comença a omplir, com dèiem, la seva saca. El patxa Xiu Xiu que recull les cartes dels nens que li han fet aquest passadís d'honor i és a punt de pujar al seu carruatge, i serà justament en carruatge, com cada any, que farà el recorregut pels principals carrers de la ciutat. El patxa que recull, doncs, les cartes i a punt, com dèiem, de seure en el seu carruatge que l'ha esperat al llarg de la tarda aquí a l'estació de la Renfe. Ara sí, la saca a dalt del carruatge.
El Patxa que puja, saluda a tothom, gran cridòria per part dels assistents, nens i nenes, i a punt de començar el seu recorregut que el durà fins al Raval de Montserrat. Ara sí, el Patxa Xiu-Xiu enfila el seu recorregut que no ha variat respecte a l'any passat. Recordem que l'any passat, per primera vegada, el carruatge del Patxa Xiu-Xiu va estrenar la remodelada Rambla de Gara i aquest any, per segon cop, hi tornarà a passar. Així doncs, a punt d'enfilar, de baixar al carrer del Nord, que el portarà fins al centre de la ciutat, passant per la plaça Vella, enfilant la Rambla i arribant al Raval de Montserrat, on allà farà el seu discurs de benvinguda als terrassencs, nens i nenes, que s'hi hagin aplegat. El Patxa Xiu-Xiu, que segueix el seu recorregut pels carrers del centre de la ciutat. Són molts els nens i nenes que li donen les seves cartes. Nens de totes les edats, bebès, infants i, per què no dir-ho, també adults que escriuen a Ses Majestats els Reis Mags. El Patxa, doncs, Jacint Jezabel, conegut per tots com a Patxa Xiu-Xiu, segueix fent aquest recorregut pels carrers del centre de la ciutat. Passarà pel teatre principal, baixarà la Font Vella, anirà fins a la plaça Vella i, com dèiem a l'inici d'aquest especial, pujarà Rambla amunt per segon any consecutiu. El Patxa, doncs, saludant els nens i nenes que han vingut per oferir-li les seves cartes i a punt d'arribar al Raval de Montserrat. El Patxa Xiu-Xiu, que ja ha arribat al Raval de Montserrat, acaba de recollir dalt del seu carruatge les darreres cartes i en breu baixarà, com dèiem, del carruatge per instal·lar-se en el seu tro reial. Allà adreçarà unes paraules a tots els nens i nenes que s'han aplegat avui aquí davant de l'Ajuntament per escoltar les paraules de benvinguda de Jacint Jezabel. El Patxa Xiu-Xiu, que està entrant a l'atri de l'Ajuntament, és cridat per molts nens i nenes, encara comença ja a xiu-xiuejar a cau d'orella, saluda els més menuts, explica els seus secrets i ara sí, entra al Raval de Montserrat, a l'atri de l'Ajuntament, per llegir el seu discurs. El Patxa ja és aquí, saluda amb les músiques de la seva banda de músics, content, amb molta força i amb molta energia, ha arribat a la nostra ciutat. Sempre el Patxa molt elegant amb el seu vestuari. Acaba de saludar, se'l veu content, com no, en la seva cita habitual amb els nens de la nostra ciutat i ara sí que es prepara i es disposa a adreçar unes paraules a tots els nens que s'han aplegat aquí al Raval de Montserrat. Per tant, escoltarem en directe des de Canal Terrassa Vallès les seves primeres paraules en veu alta, perquè normalment acostuma a xiu-xiuejar. Així doncs, el Patxa ens saluda. Estimats nens i nenes de Terrassa, ja som a 26 de desembre, Sant Esteve. Tot l'any passo fulls del calendari esperant aquest dia. Torno-s'hi aquí amb tots vosaltres per comprovar
que us porteu molt bé, escoltar els vostres secrets i ajudar-vos a millorar aquelles petites coses que no surten del tot bé. M'agrada veure com cada vegada hi ha més noms dels nens i nenes de Terrassa a la meva llibreta blava. Un any més, Ses Majestats m'han demanat que m'avanci a la seva visita i viatgi fins a aquesta ciutat tan bonica per preparar la seva arribada i recollir les vostres il·lusions. Després, jo els hi xiuxiuegi tot. M'agrada tornar a Terrassa perquè sempre em prepareu una rebuda acollidora i em sento ben acompanyat durant tot el recorregut. Em fa il·lusió tornar al social i veure com tiren endavant nous reptes, passar per la Rambla i veure-la plena de botigues i de gent, veure com les obres del metro tornen a estar en marxa. Durant aquests dies aniré passejant i visitant diferents barris de la ciutat. Tinc ganes d'apropar-me a tots els que desitgeu veure. Aquest any, mentre baixava cap a l'Ajuntament, he vist moltes estrelles penjades als balcons. Estic segur que les servirà de guia als Reis i els portarà directament a Terrassa. Els més menuts, us vull recordar que heu de fer bondat de la bona, que feu cas als pares i els ajudeu un xic. No n'hi ha prou en portar-se bé uns quants dies durant les vacances de Nadal. Bé, no em vull allargar més, ja que a partir d'ara el que us he de dir és per a cadascú i en particular, i això ja us ho diré a cal d'orella. Recordeu-vos de portar-me la carta i fer-me un dibuix ben bonic, ja sabeu que m'agraden molt. Rebeu, mentrestant, de part de Ses Majestats, una abraçada i un petó ben forts. Us estimo a tots. Paraules, doncs, del Patxa Xiu-Xiu, que ha recordat als nens i nenes que ens hem de portar bé durant tot l'any, que no només ens hem de portar bé de cara al Nadal, i que serà aquí amb nosaltres al llarg d'aquests dies fins a l'arribada de Ses Majestats al Reis d'Orient el proper 5 de gener. Doncs fins aquí l'especial que els hi hem ofert des de Canal Terrassa Vallès amb motiu de l'arribada del Patxa Xiu-Xiu a la nostra ciutat. Ara l'esperen molts dies de feina, molts dies per xiu-xiuejar a cau d'orella, per recollir les cartes dels més menuts i per preparar-se per l'arribada de Ses Majestats als Reis d'Orient, que serà el proper dia 5 de gener en aquest any, enguany, a la plaça de Can Tosell. Una cita que podran seguir també a través de Canal Terrassa Vallès. Per tant, deixem doncs que el Patxa Xiu-Xiu faci la seva feina aquests dies. Nosaltres ens acomiadem. Els donem les gràcies per la seva atenció i, com diu el Patxa Xiu-Xiu, a fer bondat de la bona. Adéu-siau.
Auxicolor, Circutor i Vidal Gomà patrocinen l'arribada del patge Xiu-Xiu.